Aquest any ha sigut un temps especial en la meva vida, fins al punt de ser reconeguda pel carrer i rebre l'enhorabona de persones que no coneixia, i te converteix en referència, sensacions que no puc explicar en paraules i que portaré sempre amb mi. Per altra banda, també estan les persones, amistats, que cuidaré perquè perduren el temps. Doncs el deute que tinc amb elles serà molt difícil de saldar. Són tants els que s'han posat a la meva disposició dedicant-me el seu temps, els seus somriures, les seves atencions, que la paraula gràcies es queda curta per tot el que desitjaria expressar. Per altra banda, també estan les persones, amistats que... Aquest temps ha coincidit amb el canvi de presidència de la Junta Local Fallera. Dos presidents encantadors, Vicent i Jaume. Gràcies a en Diego Gómez i tot el consistori en general pel recolzament i el tracte que m'han oferit. És molt fàcil sentir-se a gust a la casa del poble. He passat algun temps formant part de la Junta Local Fallera, el que ha fet que estiguera al costat d'altres falleres majors quan arribava aquest moment. He vist la tristor als seus ulls, però mai m'hagués imaginat el que realment es sent. Ara entenc moltes de les coses de les que em deien. Ara sé lo difícil que pot resultar acomiadar-se de l'any més meravellós de la meva vida. Ha sigut tant el viscut que fins i tot he tingut por d'oblidar qualsevol detall. He recollit fins el més mínim fragment, targetes, papers, invitacions, tot allò que passava per les meues mans, i ho he guardat a una caixa enorme, encara que els millors records sempre es mantindran al meu cor. Un any ple de somnis i il·lusions, un any que ens ha fet sentir molt privilegiades, i tot gràcies a vosaltres, gràcies al CIRA. Amb molta estima, vostra fallera major del CIRA 2017, Lídia Enguís i Palomares, i la seua cor d'honor, a Zahara, Mireia, Andrea, Estela, Laura i Helena.